bateria i tot. Albert! Bona sortida avui. Anirem cap a Sant Miquel, a veure si trobem, no? Cap allà? Per allà farem. Molt bé, segur que Molt bé. Aquí, territori Gravel, això. Ja veus. Va, que li foto. Va, vinga. Hòstia. Vinga. Serà per aigua. Sant Miquel? No, però A la bassa sí. Bueno, no hi hagi fang. Mare de Déu. Bueno, això és tècnica. Molt bé. Ara sí. Haurem de pujar, eh? A veure si hem de pujar.